i sortint del casalet ens hem trobat amb aquest taller de circ a les golfes, on hi ha de tot, hi ha moltíssimes activitats, com per exemple malabars, o si anem cap aquí podem trobar també plats xinesos i fins i tot tricicles, és a dir, activitats per tots els gustos, on podeu veure que els més menuts s'ho estan passant d'allò més bé i fins i tot nosaltres ens estem animant a provar-ho, perquè clar, estem a la Festa Major de Valldoreix i la diversió i el passar-s'ho bé són quasi obligatoris, així que anem a veure-ho. Circ, ens hem trobat amb un dels seus participants. Com us esteu passant? Molt bé! Quina és l'activitat que més us està agradant? El monocicle. El monocicle? A tots? Sí. A tu també? I jo us he vist per aquí donant voltes amb una pinça com aquesta. M'expliqueu per què esteu amb una pinça? Perquè hi ha un senyor que les penja a tothom i després les hem de tornar a penjar si en tenim una. És com un joc? Sí. I jo he vist que portes una gorra, però crec que hi ha pinces, oi que sí? Ens ho pots ensenyar? No, ja les he tret. Les has tret ja, però mira, les té totes a la mà, eh? Nois, doncs us deixem, que continuem amb aquest cine i que us ho passeu molt bé. Adeu! Adeu! Continuem amb més participants i preguntant quina activitat és la que més els agrada. Quina? Quina activitat t'agrada? El motocicle. Sí? La meva igual que la d'ella. Motocicle també? També, també. També. Motocicle també? Motocicle. Motocicle. Tot el monocicle sembla ser l'activitat estrella. Ja, doncs anem a canviar la pregunta. I la que menys us ha agradat? Aquella del pal amb el plat. El diàbolo? El de tindre el plat. També els plats. Diàbolo. Diàbolo? Cap. Cap. T'han agradat totes. Un optimista tenim aquí, eh? El plat. Els plats. Doncs ja ho sabeu, la que més ha agradat és el monocicle i la que menys estem entre el diàbolo i els plats, no? Sí. Doncs us deixem continuar amb aquestes activitats del circ. Molt bona Festa Major i ens veiem en altres activitats, nois. Adéu. Que és un dels organitzadors d'aquest taller de circ a les golfes. Veiem que és tot un èxit, els nens s'han passat pipa. Això sembla, sí, la veritat que sí, això és el que hem percebut. I en què consisteix? Explica'ns una mica la idea. Mira, la idea és agafar objectes de les golfes de l'avi i fer-les servir de suport per posar els malabars i convertir els nens i nenes en artistes de circ per una tarda. Nosaltres hem volgut preguntar als nens i nenes de Valldoreix quina activitat els ha agradat més i ens han dit que era el monocicle, no sé com ho veieu. Molt bé, ens encanta, perquè de fet el monocicle és l'element més difícil de tots els que portem i això està bé, perquè els agraden les dificultats, això està bé. I a tu personalment quina és la que més t'agrada?
Mira, jo em tiro més per la vessant dels equilibris i el que m'agrada més, ara ho veieu desmuntat, però és el cable per fer equilibris a sobre. És complicada, eh, aquesta? Bueno, requereix unes horetes de pràctica, la veritat que sí. Doncs nosaltres et deixem recollir perquè ja esteu plegant, tot i que no sabem si deixaran plegar molt, perquè els nens es veien molt animats, eh, avui? Sí, estan animadets, sí, segur que ens deixen recollir. Doncs moltes gràcies. A tu.